El repte avui de la transformació educativa és un repte de caràcter sistèmic. Tradicionalment hem pensat que posant la mirada en el model d'aprenentatge ja podien canviar l'educació. Però en canvi avui, més enllà de l'informe que tots coneixem de l'OCDE al voltant dels principis de l'aprenentatge que estan refrendats científicament i socialment com a principis rectors en els quals situen l'alumne en el centre de l'aprenentatge, en els quals posen en evidència la importància de la raó vinculada a l'emoció, també, entorn de l'aprenentatge, o la construcció social d'aquest aprenentatge, etc etc. Al voltant d'aquesta mirada entorn de l'aprenentatge, s'hi ha de vincular també una nova mirada entorn de l'organització educativa escolar, una nova concepció del que és l'escola avui, del que són les institucions educatives. Perquè en el model d'organització també ens hi juguem part d'aquesta transformació educativa, o bona part. Ha d'haver-hi una sinergia entre una nova modelització del procés d'aprenentatge respecte a una nova comprensió de l'organització educativa. I encara més, aquestes dues revisions han de lligar també amb una nova revisió de la concepció de sistema educatiu. Un sistema educatiu que, més que desplegar una mirada simfònica entorn al canvi de l'educació, ha de desplegar una mirada jazz, una mirada que doni autonomia en els centres, que doni autonomia en la reflexió entorn dels processos d'aprenentatge, que doni autonomia en la personalització de l'aprenentatge. Per tant, la revisió del sistema respecte a la revisió de l'organització, respecte a la revisió del model d'aprenentatge, és la clau. Aquesta mirada holística entorn del repte de la transformació educativa avui.